Com algú de lletres pures com jo és capaç d'entendre el món de l'economia? Ho he fet gràcies a les classes particulars que m'ha donat tot un catedràtic capaç de fer fàcil el que no entenem. Per ampliar tots aquests coneixements teníem dues opcions: portar tot un país a Nova York i apuntar-nos a les seves classes a la Universitat de Columbia, o convidar-lo a fer les lliçons aquí. I el Xavier Salé Martín ha acceptat venir i posar color a l'economia. La clau és que són mercats. Mercats vol dir oferta, mercats vol dir demanda, mercats vol dir preus, i mercats vol dir que la gent no s'ha de posar nerviosa quan parlem de la borsa, perquè és un mercat. Doncs tota aquesta gent no s'ha llevat a les 4 del matí perquè el govern els hi diu que s'han de llevar. Començo a sospitar que totes les històries empresarials que m'has explicat tenen a veure amb la història inicial sobre el futbol i el fals nou, en què tu consideres que el fals nou va ser una gran idea, va ser una gran innovació. No. Un mercat. És el mateix mercat que venir a comprar uns sostenidors. Anar a comprar unes accions és una cosa a vendre. T'interessa molt això dels sobres? No, insisteixes molt és molt gràfic, és molt gràfic. Amb el tema trobo causes. Trobo que és gràfic el tema. Uns sostenidors no et donen dret a cobrar beneficis, et donen un altre tipus de dret. Això és veritat. El Xavier em fa un llistat de gent amb diferents característiques. Una noia rossa, una de morena, un barbut, un calb afaitat, un calb amb pèl, una embarassada, un noi alt, un de baixet, una sogra... I amb la llista del Sala em llanço al carrer a buscar voluntaris amb la promesa d'assistir a una lliçó magistral d'un catedràtic de la Universitat de Columbia. Quan m'adeixes? 1,96 m. 1,96 m. M'interesses.